És un dia molt bonic, han firmat el conveni en la Federació de Pilota un any més. És el primer en la federació, però són molts anys de que Mas i Mas està recolzant la pilota. Ens han acompanyat 4 grans jugadors. Per a Mas i Mas, apoyar la pilota és algo que portem dins de la nostra sang. Les rels de la pilota són valencianes, les rels de Mas i Mas són els valencià, i el que volem és aquests valors que compartim com a empresa i com a esport també, per ser d'ací, per aquest esforç que hem de fer per guanyar i per tratar de fer més gran l'empresa també, aquest sacrifici que hem de fer, que és, en fi, que ho portem, és paral·lelo. I aquest treball en equip, com a empresa i com a jugadors també, han de treballar, no depèn sols de nosaltres, sinó de l'equip per a poder aconseguir els objectius. Espere i desitge, i ho farem, seguir apoyant per molts anys més la pilota, el nostre deport autòcton. Veure els trinquers plens de gent disfrutant és molt emocionant. El suport de l'empresa Mas i Mas en la pilota valenciana, per primera vegada en la Federació de Pilota i recolzant el nou projecte. És un recolzament molt important, és una empresa gran i que porta molts anys donant aquest suport. Mas i Mas, que sempre ha estat al meu costat des dels meus inicis, que estigui recolzant la pilota, ja que per a mi com a pedreguero Mas i Mas i la família Fornells són un exemple a seguir, perquè són poble, han estat al costat del poble i han estat al costat de la gent. Molta gent que ha necessitat la seva ajuda i m'agradaria posar-los com a exemple que altres empreses valencianes que prengueren l'exemple d'ells. Un orgull per a nosaltres al final representar a Mas i Mas, perquè és una empresa d'ací de la Marina Alta que sabem que està dia a dia en la pilota. Tota la feina que al final no es veu en un patrocini que fa l'empresa Mas i Mas, preocupant-se en que la pilota funcione i que vagi amunt. Molt content que l'empresa Mas i Mas recolze el projecte de la federació, que estigui al costat dels jugadors. José Juan ja coneguem que és un grandíssim aficionat a la pilota. Com a jugador de la comarca, pròxim al poble pedreguer i pròxim a l'entitat Mas i Mas, molt content i orgullós de que renoven un any més i ens donen tot el suport